Què tal? Com esteu tots i totes? Per als que no em coneixeu, sóc la Brigitte, la monitora de música al mix de la Llar de l'Òria a Sant Julià. I què hem pensat des de la Llar de l'Òria? Doncs preparar aquests vídeos per a aquests dies que ens hem de quedar a casa, que no podem sortir, que hem d'obeir a tot el que ens diuen. Doncs hem pensat en registrar aquests vídeos amb algunes cançons que segurament que reconeixereu. Bueno, doncs perquè els pugueu veure des de casa i perquè us pugueu distreure, doncs, una bona estona amb la nostra companyia. Va la primera cançó, segurament que la reconeixereu, però escolteu bé la lletra perquè l'hem adaptat per a la situació en la que estem. Va per vosaltres. A més que escoltant aquestes cançons us podeu aixecar del sofà, podeu ballar, inclús després estar cantant amb mi. Aviam si us agrada aquesta, diu. Ja no surtis, ja no surtis, ja no surtis d'aquí. No te'n vagis, no t'escapis, t'has de quedar aquí. Si no saps què fer tantes hores per fugir avorrit dia a dia, aquí tens tota la Llar de l'Òria, que venim tots avui a distreure-te. No t'escapis, no t'escapis, no t'escapis d'aquí. No surtis, queda't a casa, que és molt millor així. Ja sabem que el coronavirus es mou quan es mou tota la gent. Si uns dies canviem la rutina, fem bondat i ens quedem a caseta. I no t'escapis, no t'escapis, no t'escapis d'aquí. Fes bondat, queda't a casa, que és molt millor així. Vinga, va! De cada dia a casa som més vides protegides. Som i queda't, balla i canta, anima't i aconseguir. I és que units farem la força sense tu sortir de casa. Ajudem els que estan fora sense venir de sortir. No t'escapis, no t'escapis. Vinga, va! No t'escapis d'aquí. No surtis, queda't a casa, que és molt millor així. No t'escapis, no t'escapis, ja no surtis d'aquí. Ja sabem que el coronavirus es mou quan es mou tota la gent. Si uns dies canviem la rutina, fem bondat i quedem a caseta. I no t'escapis, no t'escapis, no t'escapis d'aquí. No surtis, queda't a casa, que és molt millor així. No t'escapis, no t'escapis, no t'escapis d'aquí. No surtis, queda't a casa, que és molt millor així. Hola de nou! Us ha agradat l'altra cançó? Espero que sí! Adaptada a la lletra, per la situació en la que estem, i realment aquesta altra que us proposo, dels coneguts Mocedades, doncs també, amb una lletra que espero que us agradi molt, i va per vosaltres. Si et quedes a casa, tan sols tu, tan sols tu. Si et quedes a casa cada dia, salvaràs més vides, tan sols tu, tan sols tu. Així, així,
tan sols tu. Tota l'esperança és en tu, és en tu. Com un horitzó que ja s'apropa. Podràs salvar vides tan sols tu, tan sols tu. Així, així, tan sols tu. Vinga, tots junts! Tan sols tu. A casa, tan sols tu, tan sols tu. Si et quedes a casa cada dia, salvaràs més vides, tan sols tu, tan sols tu. Així, així, tan sols tu. Vinga, va, us podeu aixecar del sofà. Vinga, amb els braços amunt, mira. Com anem? Us agraden de moment les cançons? Oh, no està mal, no, no. Doncs, què us sembla si us en proposo una altra més? Sí? Vinga, doncs. Jo us he sentit des d'aquí, eh? Jo des de casa meva i vosaltres des de casa vostra, i jo he sentit un sí així de gran. Brigitte, canta'ns una altra cançó, Brigitte, des de Sant Julià, i jo que estic a Escaldes, us he sentit a tots. Vinga! Una més per vosaltres. No. A veure si us agrada aquesta, sí? Avui volem cridar ben fort per tot el món. A la llar de l'Òria tots volem lluitar. Podem ajudar-nos, està en les nostres mans. Si et quedes a casa, el corona no es mourà. Si et quedes a casa, tota l'esperança tu tindràs. Per això avui
quedat aquí. Avui volem cridar ben fort. Vinga, va! Per ajudar a tot el món. A la llar de Lòria tots volem lluitar. Podem ajudar-nos a les nostres mans. Si et quedes el coronavirus no es moura, si et quedes a casa, tota l'esperança tu tindràs. Per això avui queda't aquí, per això avui queda't aquí. Vinga, va, que ja us veig a tots de peu. Va, tots allí amb les mans. Va, un, dos. Es que és aquí, quedat aquí. Tots recordeu aquell magnífic himne de Miguel Ríos, Himno de l'Alegria, la versió que ell va fer? Doncs avui nosaltres des de la llar de Lòria hem volgut fer una altra petita versió, tota dedicada per a cadascun de vosaltres. Esperem que us agradi. Escoltem totes la cançó de l'alegria. El cant alegre de qui espera un nou dia. Doncs canta, queda't a casa, vine a somiar en un futur on tot el món és curt.
vine a somiar en un futur on tot el món es curarà i tornarà a somiar. Vinga, va! Si ara el camí és de dolor i de tristesa, obrim els ulls molt més enllà, amb esperança. Doncs canta, queda't a casa, vine a somiar. Ara toca posar-vos de peu un altre cop. Tira, mira, em vaig a posar estar jo de peu, ja veureu. Vale, vinga, mira. Doncs canta, queda't a casa, vine a somiar en un futur on tot el món es curarà i tornarà a somiar. Vinga, va, som-hi, tot de peu! Vinga, seguim. I ara que ja estem tots de peu i que estem de gresca i que ja sabem de què va lo de quedar-nos a casa, que ja ho sabem, doncs ara sí que volem una miqueta d'alegria, que us vull a tots per arriba, animadets. No us vull així d'escarxuflats. Antònia, que fas escarxuflada aquí en el sofà? Maria, Maria, tu, amb el que tu ets, amb el que tu ets cada dimecres en el taller de música al mix, No m'ho crec. Oita, l'Encarna, Encarna, deixa ja de fer la paella allí a la cuina. Vinga, treu-te el davantal, et quedes com vulguis i jo sense davantal. I vinga, us poso aquesta de cançó a tots i a totes en els que veniu al Musical Mix de la Llar de l'Òria. I els que no, també, perquè aquesta l'hem de cantar i ballar tots i vamos. I l'hem de petar, aquesta l'hem de petar. Ya estamos. Venga. Va, que ja us la sabeu. Aquesta no fa falta ni que us la canti jo, que us la sabeu vosaltres. Mira. Thank you.
amiga, es una amiga. Sergio. ¡Venga, arriba! ¡Está azul! Pero yo sé. Envierta toda una lucha. Hola, què tal? Sóc la Brígida. Sóc la tieta de la Brígid. I sabeu què? Que com que sé que està fent aquests vídeos de la llar de l'Òria per distreure-us i perquè passeu una bona estona i perquè ens pugueu veure des de casa vostra, que us heu de quedar a casa sense sortir, però volem que estigueu animats i que passeu una bona estona. Doncs jo, que sóc la tieta de la Brígid, que sóc la Brígida, vaig a fer-vos una cançó que m'encanta! Ai, m'encanta, Mare de Déu Santíssima de la Verge de Mary Jane. De veritat, aquesta, que és de la Lina Morgan, però jo sempre he volgut ser artista, aquesta, deixeu-me que us la faci per a tots vosaltres. I a casa, vinga, tots fora del sofà, traieu-vos el pijama, tot fora, vinga, va, tots nus, i vinga, ala, i ala, li emparda. Doncs vinga, aquesta cançó per passar-nos-ho bé. Ai, va, música maestra, que pa eso me la poso jo sola. Ui, que m'encanta! Llego nuevamente a sentir ahora a mi alrededor la extraña emoción. Todo el tiempo se ha parado en el reloj del corazón. Porque tantos nervios en el alma llevo a mi público de ayer. Por estar aquí de nuevo
Ya reconozco al caballero que manda flores y no sé quién es, y al estudiante dicharachero que es un don Juan en busca de su Inés, al señor que con su esposa va y se ríe como un cascabel, y a los novios que al final están y que no aplauden, ni yo sé por qué. Y emocionada solamente por todo ti, gracias por venir. Llego nuevamente a seguir mi historia, que mi mundo está detrás del telón, y las rayas de mi mano son el compás de una canción. Conmigo, todos sois testigos, mi emoción es de verte. Encontrando mis amigos, maravilloso fue volver. ¡Venga! ¡Todos de pego en mí! ¡Mira, igual! Ya reconozco al caballero que manda flores y no sé quién es, y al estudiante dicharachero que es un don Juan en busca de su Inés, al señor que con su esposa va y se ríe como un cascabel, y a los novios que al final están y que no aplauden, ni yo sé por qué. Agradecida y emocionada solamente puedo decir gracias por venir. ¡Venga! Todo es hermoso, todo es alegre, maravilloso fue volver. Agradecido.